Hola amics, us he d'explicar dues cosetes. La primera és que aquest proper dijous 15 de febrer, en Jordi Pessarrodona, exvicepresident de l'Assemblea Nacional Catalana, i jo mateix hem estat convidats a un debat on defensarem el no a la llista cívica. Fa un munt de dies que ens ho van dir i resulta que ara no troben ningú que s'atreveixi a anar a defensar el sí davant nostre. Però és que resulta que la presidenta Dolors Feliu i l'activista Uriel Bertran, el seu lloctinent a tots els efectes, són a Lleida el dia anterior, dimecres. I han declinat la seva participació, em sembla que per motius d'agenda. Clar, el problema és que parlen de gira de xerrades pel país, però el cert és que aquesta presidenta no s'atreveix a defensar la seva pròpia opció davant ningú en un debat que no pugui controlar. Xoca bastant que si creu tenir una base i uns arguments sòlids per defensar l'anomenada llista cívica, no s'atreveixi a participar en cap discussió o cap debat sobre el tema, no amb nosaltres, sinó amb ningú. Si la presidenta Dolors Feliu no pot venir dijous dia 15 de febrer a Lleida a debatre amb nosaltres, la convido amistosament des d'aquí a proposar lloc i hora per aclarir de forma pública i oberta la possibilitat i la conveniència de presentar la famosa llista cívica. I si vol, la convido a una entrevista aquí mateix. Té la porta de casa meva oberta sempre que vulgui, sense cap limitació. Podrà dir el que vulgui, l'estona que vulgui i sense interrupcions ni pauses per anuncis ni coses rares. Podem tenir una conversa tranquil·la, fluida i explicar les raons i el que faci falta amb tota tranquil·litat, aclarir-nos. Ara, jo suggeriria un debat en un lloc una miqueta gran, amb públic, on probablement ella es trobaria més a gust i amb un clar avantatge, perquè probablement la gran majoria estaria de la seva banda, ja que lidera una entitat amb desenes de milers de socis que segur que voldrien donar-li escalf. Ara, aquest debat hauria de ser, òbviament, enregistrat en vídeo i publicat a les xarxes, perquè tot el país el pugui veure, especialment les desenes de milers de socis de ple dret de l'Assemblea Nacional Catalana, i valorar la seva votació de forma raonada, informada i amb coneixement de causa. La segona cosa que us havia de dir és que aquesta mateixa tarda de diumenge 11 de febrer, l'Assemblea Nacional Catalana ha emès una meravella que han anomenat Comunicat davant les desinformacions interessades publicades recentment. Com que fa 6 dies vaig fer un vídeo que a hores d'ara han vist gairebé 6.000 persones, em sento al·ludit, però només una mica, perquè aquest matí hem sabut que la rebel·lió contra l'actual directiva de l'Assemblea s'ha escampat fins a la secció de Valls al Camp. La llista comença a ser molt llarga. Girona, Sabadell, Terrassa, Mataró, Lleida, Valls, l'Alt Camp. La revolta s'escampa com una taca d'oli. Així que ara tenim un comunicat davant de les desinformacions interessades publicades recentment. Quines serien aquestes desinformacions? Jo no he sentit ni he dit cap mentida. Les coses que han afirmat els crítics de Dolors Feliu són estrictament certes, perfectament defensables en un jutjat. I després hi ha les coses que són estrictament opinions, perfectament respectables, a favor i en contra del que anomenem llista cívica, com si la resta de llistes electorals no fossin cíviques. Després diu desinformacions interessades. Bé, si va per mi, l'únic interès personal que hi tinc és evitar la caiguda de l'ANC, evitar la seva demolició des de dins. Ara, podria ser que això d'interessades fes referència als socis de l'Assemblea que són membres de partits polítics i que, esclar, no volen que l'ANC faci competència al seu partit. Un exemple bastant clar seria el de l'ANC Girona, clarament dominada per membres i partidaris de Junts per Catalunya. Efectivament, això podria qualificar-se d'interessat. El problema és que és legítimament interessat. L'ANC no és un partit polític i el punt 2.4 dels seus estatuts diu claríssimament
sense donar lloc a cap dubte o escletxa que l'Assemblea no pot fer costat a cap candidatura. No diu si hi ha una majoria de vots o si la directiva actual té idees de bombero o accepta si s'ha aprovat un full de ruta. Diu simplement que no. Els socis de l'Assemblea que militin o simplement simpatitzin, votin a qualsevol partit polític, esclar que tenen un interès perfectament legítim a exigir que l'Assemblea faci la funció per la que va ser creada. El comunicat d'avui diumenge és catastròfic i fa ben patent la negació de la realitat i la fugida cap endavant de Dolors Feliu i la seva directiva, que intenta fer un xantatge sentimental i un engany als socis de l'Assemblea. La base sobre la que descansa tot l'argumentari és que l'impuls a una llista cívica és en el full de ruta de 2022, previ a l'actual secretariat nacional i va ser aprovat amb àmplies majories. El comunicat fa una trampa molt òbvia i la presidenta ho sap i per això no s'atreveix a fer un debat en directe. L'argument apel·la al concepte de «vam votar», que és un argument que va al cor, al sentimentalisme, i no al cap. Juguen amb les ànsies de la gent, la frustració del poble català que va votar i el van enganyar. El concepte és «vam votar» i si vam votar una cosa s'ha de complir. Però el full de ruta no és la independència. El full de ruta és un seguit de punts en una llista que una entitat pot fer o no. Tota aquesta insistència de que el full de ruta, la llista cívica, es van votar, és una excusa. Us volen entabanar. Si demà Joan Laporta, independentista de pedra picada, que ha demostrat que té els pebrots del tamany de les muntanyes de Montserrat, decideix sotmetre a votació dels socis del Barça la creació d'un partit polític o un full de ruta pel Barça que inclogui la creació d'una llista electoral, encara que guanyi per un 99% de vots, estarà cometent un acte il·legal i estarà enganyant el soci. Si aquest exemple és tan clar i el veu tothom, per què costa tant de veure el mateix per l'Assemblea? El comunicat diu: si els socis avalen el projecte de la llista cívica, l'Assemblea impulsarà una agrupació d'electors independent, així, amb majúscules, de l'entitat perquè es presenti a les pròximes eleccions al Parlament. Com puc jo presentar una llista i dir que és independent de mi? Que no veieu que fa riure? Com pot l'Assemblea presentar una llista independent de l'Assemblea? Aquest comunicat és catastròfic. Aquest comunicat que parla de desinformacions interessades és ple de desinformacions interessades. Desinformació és dir que pots fer una cosa que els teus estatuts et prohibeixen que facis. Desinformació és entabanar la gent perquè voti una cosa aprofitant-te de la seva il·lusió i de les seves esperances per poder dir després que això és el que es va votar quan sabies que no ho haurien d'haver votat. Desinformació és acusar els altres de mentir quan tu estàs mentint i et negues a fer un debat públic perquè saps que quedaràs com un mentider o una mentidera. Desinformació és dir que l'Assemblea presentarà una llista independent de l'Assemblea. Això és absurd. Mireu, aquest és el meu quart vídeo dedicat a aquesta saga de la llista cívica de l'Assemblea. He comptat una dotzena, més o menys, d'arguments que crec que són bastant sòlids en contra de la llista cívica. Com que el proper dijous teníem un debat i m'esperava que enviessin a algú seriós, algú competent, doncs m'havia preparat un parell d'arguments que no he dit encara i que em semblen demolidors. Un me'l guardo, me'l reservo perquè potser tinc la sort de poder presentar-lo públicament davant la presidenta Feliu qualsevol dia. Però l'altre us el diré ara mateix, perquè me l'estic fent a sobre i no és qualsevol cosa. Tot el que he dit en anteriors vídeos i en aquest, la presidenta Dolors Feliu ja ho sabia perfectament abans de que obríssim la boca jo, en Jordi Pessarrodona o qualsevol dels crítics. Dolors Feliu no només és advocada, ha estat molts anys professora de dret constitucional, cap de recursos i assessoria jurídica de la Generalitat.
ha estat l'advocada de la Generalitat davant el Tribunal Constitucional. Ara, qualsevol de vosaltres podria dir «Home, Balbuena, però que no veus que algú del seu nivell sap perfectament el que fa?» Tu qui ets, Balbuena, per qüestionar el full de ruta d'algú amb aquesta trajectòria? I tindríeu un punt de raó. La pregunta és per què, si tot això està tan clar, fan molta gira, molta conferència, però no hi ha debat ni intern ni públic sobre la llista cívica. La pregunta és per què ningú adreça, si està tan clar, com se salten els estatuts i quin és el recurs tècnic que ofereix el dret de les associacions i entitats d'aquest país que permet que l'ANC o el Barça facin una candidatura política. Encara estem esperant que aquesta superadvocada ens contesti com es fa això i com ho defensarà davant d'un jutge, perquè haurà de fer-ho, i ho sap. Però el meu argument no és aquest. El meu argument és que, si es produeix tot això i ella sap que perdria una querella interposada per uns socis, deixant l'ANC molt malmesa perquè continua endavant. Fixeu-vos que en cap moment ha declarat que, com que es va votar, es poden saltar legalment els estatuts sense canviar-los. Jo em nego a creure que una persona amb el seu currículum i la seva trajectòria continuï per aquest camí. Ignorància no és. Negligència, tampoc. Per tant, només ens queda la mala fe. Això que diré ara ho podria haver dit al primer vídeo que vaig fer sobre aquesta història fa més d'un any, però vaig pensar que no és gens raonable ni prudent. Hi ha acusacions que no es poden fer a la lleugera. Ni jo tinc cap ganes de perjudicar ningú, ni malparlar de ningú. Però ha passat tot un any i Dolors Feliu ha convertit l'ANC en una entitat vertical, tancada, i no està disposada a debatre ni internament, en privat, ni públicament, un projecte il·legal i il·legítim que s'hauria pogut dur a terme canviant els estatuts i que pot tenir conseqüències desastroses, terminals, per l'entitat que dirigeix. Jo no tinc cap prova de mala fe o mala intenció i, per tant, només puc especular. Però, de nou, em nego a creure en la ignorància o la negligència de Dolors Feliu. Per tant, l'única cosa que puc fer és preguntar-me, ara sí, si és raonable pensar, opinar, que Dolors Feliu podria, presumptament, estar fent una feina de demolició controlada. De la mateixa manera que la nostra classe política, amb les seves desconcertants i estranyíssimes decisions, està clarament no ja evitant la independència, sinó fent activament mal al país i beneficiant l'estat espanyol i els partits espanyols. Està Dolors Feliu participant en una conxorxa política per desactivar tots els actius de l'independentisme? Qualsevol president de l'Assemblea que estigués en la seva situació dimitiria i convocaria eleccions immediatament. Però ella continua endavant, sabent que no té la més mínima possibilitat. Perquè si no aconsegueixen la majoria absoluta a la primera i proclamen la independència i l'aguanten no se sap com, perquè no tenen cap pla, això serà la fi de l'ANC i això ho saps tu, ho sap ella i ho sap tothom. Perquè aquesta és l'altra. Quin és el pla per aconseguir la independència, més enllà de proclamar-la? L'únic pla que coneixem és un fil de Twitter que semblava escrit per un nen de 5 anys, l'altre dia, dient una col·lecció de tonteries que feien riure qualsevol. Una última cosa. A mi no em produeix cap plaer, ni em paguen, ni m'agrada gens haver de fer aquesta mena de comentaris. És més, molta gent s'enfada amb mi i quedo com un tòxic i no sé quantes tonteries més. Però el fet indiscutible és que Dolors Feliu, presidenta d'una entitat amb desenes de milers de socis, no s'atreveix a participar en un debat públic seriós, fora del seu terreny, contra gent que ella no controli, a debatre sobre el seu pla. I el seu pla té un risc enorme de destruir l'Assemblea Nacional Catalana, cosa que podria haver evitat canviant els estatuts, democràticament. I a tota aquesta gent que no us agrada que us diguin les veritats a la cara, perquè preferiu que us segueixin mentint, perquè us voleu sentir bé, només us puc dir que, a la realitat,
no li importen els vostres sentiments. Recordeu qui us va dir primer tot això, qui us va avisar quan quedava molt malament dir-vos les coses com són. Encara no hem tocat fons. L'independentisme necessita un gran cop, i aquest cop es produirà amb les properes eleccions. Quan veiem que la independència ja no és una opció, sinó una qüestió existencial per Catalunya, per la seva supervivència, llavors farem fora aquesta classe política, ens tornarem a aixecar i guanyarem la independència. Si us ha interessat el que us he explicat, premeu el botó del m'agrada o like i si no ho heu fet encara, subscriviu-vos al canal. D'aquesta manera l'algoritme de YouTube sabrà que el contingut us ha interessat i el mostrarà a més gent. I si t'ho pots permetre, fes una aportació de 5, 10 o 20 euros o el que vulguis. A sota, a la descripció, tens diverses maneres de fer-ho. Aquí fem opinió independent en català. Fins la propera.